Per què la Denise? Per què la Denise? Doncs... Per què no la Denise? Bàsicament perquè la Mamen justament va veure un espectacle d'ella i el Dani també havien vist alguna cosa d'ella i els havia encantat i ens ho van proposar a la companyia, no? Sempre que algú veu alguna cosa doncs, que pot ser interessant per nosaltres, doncs ho proposa. Doncs jo la Denise la coneixia de Madrid perquè de fet ella feia de guionista en una sèrie que jo estava fent i vaig anar a veure un espectacle seu. Però alhora el Daniel López Oros, el nostre productor, va enviar el text de l'obra que jo havia anat a veure, sense saber que jo havia anat a veure aquesta obra. I amb elles els hi va entusiasmar el text quan el van llegir i a mi em va encantar el muntatge, perquè em semblava un muntatge molt senzill, però molt efectiu i molt Woody Allen, amb una comèdia molt boja, amb personatges molt desequilibrats i així va ser, que llavors... La Mamen és la caça talents de la companyia, perquè és la que va més a veure teatre, tot està al dia de tot. M'agrada molt veure teatre, quan sí. Quan hi ha alguna cosa que tenim, escolta, això val la pena, o sé què, truquem a la Mamen. I ens diu, això sí, això no, això ja... Porta la nostra agenda cultural. Y a partir de ahí me contactan para leer textos míos y después de esa lectura me ofrecen que escriba la próxima producción de ellas, de la compañía, me ofrecen que escriba un texto y que las dirija, y lo cual para mí pues ha sido una oportunidad maravillosa. Per què actuar a la sala petita de la Beckett? Doncs perquè, bàsicament, perquè per ens venia de gust. Pregunto, per què no? Doncs això. Sí que teníem moltes ganes de fer alguna cosa així com més propera, no? Més unplugged, no? Que diríem. I ens venia molt bé en aquest moment també del nostre procés. Vam acabar també a Eva, no fa pas massa. I també ens havíem de posar en algun projecte de cara als anys venidors i llavors aquí entremig dèiem, hòstia, ens vindria molt de gust fer alguna cosa així, no? Fresc, proper, on millor que la sala Beckett, que era un espai que ens venia molt de gust treballar. Sí, a més, les sales petites, jo com a espectadora diria que potser m'agrada més anar a una sala petita que a una gran, no? Perquè veus els actors, les actrius a un pam i això és molt d'agrair. Llavors nosaltres també a l'hora d'actuar és diferent, no? Si estàs per 700 persones o per 150, no? Aleshores ens venia de gust aquesta proximitat, no? Aquesta cosa més cinematogràfica, no? Diríem. Des del temps de la cuina que no anàvem a un teatre tan petit. De fet, a l'entrar aquí, a aquesta sala, a mi em va donar sí. Totalment la sensació de la cuina sí, i mira que no té res a veure, eh? Però és aquesta cosa recollida sí. o la sala petita del Lliure de Montjuïc, no? És aquestes saletes que tenen màgia. Sí, fèiem molt temps que donàvem voltes i que teníem ganes d'això, de tornar amb un tipus de sala així. I ja quan van inaugurar la nova Beckett, vam dir, ostres, aquí, per favor, hem de fer alguna cosa, sí. No? I bueno, i això, i ho vam proposar i de seguida doncs va quallar tot el projecte, ¿no? Y estamos súper, súper contentas. Yo intuyo que precisamente por este hecho de que es una compañía tan consolidada, que llevan ya pues más de 26 años trabajando juntas, yo las he sentido como una compañía muy sólida, por supuesto muy profesional, pero aparte muy sólida en todo sentido, ¿no? En vínculos, en manera de llevar las cosas. Para mí ha sido facilísimo trabajar con ellas, facilísimo. Sí, yo de hecho no nos conocía de nada, o sea, no nos conocíamos, solo a Mamen Duc por aquel contacto que fue eso, que vino a ver la función, simplemente de eso la conocí de un día y bueno, era todo un experimento, ¿no? Saber cómo vas a trabajar con elencos que no conoces, por supuesto, y con una compañía además eso así ya tan formada, acostumbrada. Yo creo que ellos también como están acostumbradas precisamente a recibir a dramaturgos, directores nuevos cada año, también encuentro que son muy abiertas, son como muy hospitalarias, en fin, yo estoy feliz y agradecida. Vaig arribar a teatre amb Delicades, de l'Alfredo Sanzol. Buscaven un noi, en Dani, que és el productor, em va trucar, hi havia l'Albert Ribalta, i érem dos nois. I a partir d'aquí la meva col·laboració s'ha fet molt llarga. Ara ja porto això, 5 espectacles amb elles.
I amb la Denise, en principi, havien de fer un espectacle elles quatre, val? Però la Denise va dir que necessitava un noi. I en aquest cas em van agafar una altra vegada i dic, hòstia, què és això? Saps? Vull dir, fantàstic. La meva experiència amb l'Estrella de Teatre i la manera de treballar, doncs, realment és que et cuida molt, és una família. I això es nota molt, no? Per lo bo i per lo dolent, però té moltes coses bones, no? Es coneixen molt, et tracten de meravella, o sigui, és un lloc que estic molt i molt a gust, em sento a casa meva, tot i no siguin de la companyia, i et fan sentir un més de l'equip, vull dir, et tenen en compte, vull dir, està molt bé, està molt bé. Ellos desde el primer momento mostraron muchísima generosidad y me dieron muchísima libertad para que yo escribiera un poco la obra que quisiera, ¿no? Me dieron algunas pistas de cosas que a ellas les interesaban, por ejemplo, me dijeron, nos gustaría que hubiera una cena en la obra, y de hecho la hay. En fin, me dejaron caer alguna cosa a modo como de pequeños deseos, pero en ningún momento me impusieron ni temática, ni normas, ni tono, ni bueno, ya suelen trabajar con comedia, aunque yo ya empiezo a dudar de que haga comedia, yo, la verdad, porque la verdad que hago obras que por un lado son muy graciosas y por otro son muy tristes, mezclan siempre las dos cosas, me salen así. Entonces, si es que son comedias, la verdad que son comedias muy peculiares, donde siempre muere alguien, generalmente se suicida, además. Pero bueno, en fin. Aparte de esto, el caso es que ellas, como digo, la compañía, porque son las cuatro actrices y Daniel Pérez Orós también, ¿no? Me dieron muchísima libertad. Yo entonces me planteé contar una historia, yo tenía como el vago deseo de decir, bueno, quiero hacer una historia en la que haya personajes que viven, que estén viviendo una historia, una película que se hacen, y otros personajes que vivan otra, que tengan otra versión de los hechos. Entonces, partiendo de esa idea, mezclé esos dos mundos que se encuentran por azar en la obra, que serían el mundo de un hipnotista y su ayudante, que están huyendo de la justicia porque han tenido, bueno, un problema, que no voy a desvelar todos los detalles, pero han tenido un problema en el contexto en el que trabajan y están huyendo. Él está pendiente de un juicio y huyen a un pueblo, ¿no?, de la Cataluña profunda, digamos, ¿no? La Denise et proposa un joc teatral que t'has d'implicar-hi molt, és a l'Argentina, no? Vull dir, el meu personatge és un hipnotista que ja d'entrada fas cuidado, no? Però si no ho jugues a fons, bé, com tot, no? Però en aquest cas, si no jugues a fons això, pot sonar una mica frívol, no? I no ho escriu ella frívolament, això, no? Vull dir que hi ha d'haver una implicació actoral, no? I en aquest cas amb la Denise hem jugat això, no? El que sigués, sigués de veritat. Molt a l'Argentina. Jo crec que podrem veure una bona combinació, o sigui, hi ha molt d'ella i molt de teatre. Hi ha escenes que són molt còmiques, molt ritme, molt així, i també té un gir dramàtic i com més emocional que té, que és molt, molt Denise, i també molt, a mi em connecta molt amb Dolte, molt Argentina també, no? Hi ha un punt molt de teatre argentí. Sí, la veritat és que és una combinació, bueno, rodona en aquest sentit, no? Perquè té de les dues parts, no? Vull dir que té de teatre té molt, molt pes, no? com a companyia i com a... Pues, bueno, pues els anys, tots aquests anys que portem, doncs és una obra que això ens ajuda molt també, no? Aquesta complicitat que tenim, doncs, a l'hora de fer aquesta obra que ens ha escrit expressament per nosaltres, no? I pensada també per nosaltres. I que porta molta comèdia, no? Com la nostra part, i també porta tota aquesta part. És ben bé una tragicomèdia. Tragicomèdia, sí. Potser és de les que hem fet la que és més clarament una tragicomèdia, no? I després això que dèiem abans de la sala petita, no? Jo crec que serà molt interessant veure-ho aquí, perquè saps que és veure'ns molt, molt a prop. Molt a prop, i llavors per la gent que ens coneix de la tele, que imagina't lo lluny, o de teatres, no?, molt més grans. I així està molt bé poder estar tan a propet. That's all, folks.